ella? Si la teua parella només te demanara sexe, continuaries amb ella? Abandonaries el teu somni si la teua parella t'ho demanara? La vida és massa curta per a perdre temps enamorant-se. ¿Es posible el amor a primera vista? ¿Dejarías de lado a tus mejores amigos si tu novia te lo pidiese? La teua parella, tu eres virgen i la teua parella no és. Un dia diu que si no ho feu, talla amb tu. Ho faries? Sol passar que l'amor que ens dona vida ens mata més? Tindries una relació a distància? Abandonaries la teva família i els teus amics per anar-te'n a viure a un altre país en la teva parella? ¿Creéis en el príncipe azul? Canviaríeu la vostra personalitat per la persona que ameu?
us baralleu pels cognoms de les vostres famílies i acaba pagant els plats trencats el més bo de la classe. O siga, jo. Maleïdes sigueu vostres famílies! Jo li vaig dir que no me robeu. No m'agradava i sóc lliure de fer el que vull. Sóc lliure. El meu millor amic Romeu em va fallar. Per culpa dels cels de la seva Julieta. Jo tinc dret a estimar lliurement, ja siga a un Romeu o a una Julieta. Una de les meues millors amigues no suporta. Jo sóc massa jove per a tenir un Romeu. Jo donaria la vida per el meu millor amic, com Mercucho va fer per Romeu. Jo vaig decidir que no li seguiria el camí, el meu millor amic, Romeu. La meva parella em va perdre per no fer-me cas. Gràcies al meu millor amic, puc estar amb la meva Julieta. Tot va començar perquè les dues famílies es portaven amor. Us sona? Bon dia, Escaponet.